En esta mateixa conferència, Sáenz Sant de Santa Maria ha traslladat el compromís de l'executiu central de volcar-se amb el corredor mediterrani, una infraestructura a les obres de la qual són, segons s'ha afirmat, una prioritat política, econòmica i social. Una obra que és una prioritat política, econòmica i social. Una infraestructura que unirà quatre comunitats autònomes, Andalucía, Murcia, València i Catalunya, que suponen el 50% de la població d'Espanya de i que servirà para anudar todo el arco mediterráneo, desde Algeciras hasta porvo Según la responsable del Gobierno, se seguirá invertiendo, ya que asegura que es una obra clave para el Partido Popular. En el tram Valencia-Castelló, ambición de futuro, en previsión de un potencial incremento del tráfico de mercaderías. Pero si es buena la competitividad para conectar personas, será básica para el transporte de mercancías, para empresas, puertos y aeropuertos. Siempre para el Partido Popular ha sido una obra decisiva y clave. per unir Europa de nord a sud. Sáenz de Santa Maria assegura que el corredor mediterrani va ser un dels motors de l'economia espanyola en els pròxims anys, ja que farà aquest país més competitiu. Però no solament d'infraestructures s'ha parlat la número 2 del govern. El finançament autonòmic ha sigut un altre dels temes que ha tocat en la seva al·locució i afirma que l'executiu vol acordar un nou model de finançament per advertir que la lleialtat institucional i la cooperació són fonamentals perquè el model d'estat funcione. La lealtat institucional i la cooperació són fonamentals ...para que el modelo de Estado funcione. Si hay voluntad, y yo creo que la hay, podemos tener un nuevo modelo de financiación autonómica. El Gobierno está dispuesto y quiere acordarlo. És obligat a dir que existisca un pacte i molt necessari per assegurar l'estat de benestar ja a qualificar aquest assumpte d'estat com un dels més importants del país.